En aquest exercici ens diuen que considerem la funció f de x igual a x més elevat a menys x menys cosinus de x i ens diuen que sabem que té un 0 en el punt alfa igual a 0, és a dir, que la funció en el 0 val 0. Addicionalment ens diuen que considerem el mètode de Newton prenent com a aproximació inicial x0 igual a 1 i ens demanen quina convergència té el mètode de Newton en aquest cas. Recordem que el mètode de Newton és un mètode en general de convergència quadràtica, però si tenim arrels de multiplicitat doble, triple, etc., la convergència es redueix. En lloc de ser d'ordre 2, passa a ser d'ordre 1 i el factor de convergència passa a ser de 1 menys 1 dividit per m. Llavors, per recordar això, tenim aquesta taula que ens diu que un mètode és d'ordre P si l'error en una iteració, E sub kx que menys alfa, l'error exacte, és aproximadament una constant lambda, que aquest seria el factor asimptòtic de convergència, per l'error en la iteració anterior elevat a P. Quan la P és 1 el mètode és lineal, quan la P és 2 el mètode és quadràtic, etc. Llavors el mètode de Newton en el cas general és un mètode amb ordre P igual a 2, és a dir, al fer una iteració més, l'error s'eleva al quadrat. Si l'error és un número més petit que 1, si per exemple tenim 0,1, passaríem a tenir que el següent error seria 0,1 al quadrat, per tant es redueix molt ràpid. Llavors, què és el que ens interessa? Doncs, donat un mètode, si ens anem calculant els diferents errors, per calcular la P, la determinació de l'ordre, es pot fer fent servir el quocient del logaritme de l'error en una iteració dividit pel logaritme de l'error en l'anterior. Això són aproximacions, també es pot fer amb l'error relatiu i també podem utilitzar els errors absoluts aproximats i els errors relatius aproximats. Llavors, en el cas que el mètode sigui d'ordre 2, 3, 4, el factor asimptòtic de convergència no ens interessa perquè l'error es va reduint, però quan la P és igual a 1, per garantir que l'error es redueix, la lambda ha de ser més petita que 1. Doncs aquesta lambda, és a dir, quan la P és igual a 1, quan el mètode és lineal, ens interessa determinar el factor asimptòtic de convergència. Per exemple, la bisecció té lambda igual a 1 mig, és a dir, l'error en cada pas, que a mesura que iterem, es va dividint per 2. Llavors, què és el que hem de fer si ens demanen quin ordre de convergència té el mètode de Newton? Hem de fer una taula on hem d'anar calculant les iteracions i ens hem d'anar calculant les aproximacions de P i de lambda. Recordem que això són aproximacions, és a dir, la P, en el cas del mètode de Newton, si té convergència estàndard, tendeix a 2 a mesura que anem iterant cada vegada més. Llavors, per fer aquests problemes va molt bé utilitzar una taula de valors. Posarem aquí. Resum dels resultats, on tindrem les iteracions, els iterats, i ens calcularem. En aquest cas, farem servir la fórmula amb l'error absolut aproximat, ens calcularem les aproximacions de P i les aproximacions de la lambda. Llavors, per fer els càlculs, en aquest cas, farem servir el Maple, si no també es pot fer servir la calculadora. La funció és x més e elevat a menys x, menys cosinus de x, d'acord? I ens diuen que l'aproximació inicial és x0 igual a 1. Llavors, executem perquè se'ns carreguin les funcions. Llavors anem a calcular la iteració x1. Qui serà x1? x1 és x0 menys la funció avaluada en x0 dividit per la derivada, que en aquest cas la posaríem així, avaluada en x0. D'acord? Llavors, això d'aquí ens donaria aquest resultat. Posarem un decimal a l'1 perquè ens el doni directament amb decimals. Simplement perquè pugueu comprovar els resultats, posarem el valor de f d'x0 i de la derivada. D'acord? I així podrem calcular l'x1. Per tant, x0, anem a omplir la taula. x0, la iteració 0, x0 és igual a 1. A la iteració 1, l'x1 serà aquest valor d'aquí, el 0,483. Llavors, un cop tenim l'x1, podem calcular l'error relatiu aproximat en el 0, l'error absolut. Llavors anem a calcular qui seria l'e0 aproximat. Seria, en principi l'error exacte seria alfa menys x0, substituïm l'alfa per x1 i aquest seria l'error relatiu, l'error absolut, aproximat. D'acord?
Llavors, de moment no podem calcular la PK, perquè per calcular PK necessitem una iteració anterior, això no ho podem calcular, i això tampoc. Seguim una mica més. Iteració 2. Qui seria x2? Doncs x2 seria el mateix que abans, x1, la funció en x1, la derivada en x1, perquè es puguin comprovar els resultats, anem a posar qui són el valor de la f i el de la derivada, d'acord? Llavors, l'x2 seria aquest valor d'aquí. Recordem que sempre que estem fent problemes de matemàtiques, els sinus han d'anar sempre en mode radians, d'acord? Un cop tenim l'x2, ens podem calcular qui és l'error aproximat en x1, que seria x2 menys x1. Recordem que substituïm l'alfa a l'error absolut per la següent aproximació. En aquest cas, l'E1 seria menys 0,02. D'acord? Ara que ja tenim dos valors, ens podem calcular qui seria l'aproximació de la P per a aquesta iteració. D'acord? Qui seria P1? Doncs P1, com ens diu la fórmula, és el logaritme de l'error en la iteració que estem dividit pel logaritme de l'error en la iteració anterior. Fixeu-vos que farem servir els aproximats, d'acord? I és important saber que el logaritme podeu agafar qualsevol logaritme. El quocient de logaritmes sempre donarà el mateix si fem logaritme neperià, logaritme en base 10, sempre que els fiquem consistentment, d'acord? Per tant, el que faríem seria el logaritme, en aquest cas farem per exemple el logaritme neperià, del valor absolut de E1 dividit a veure si sabem dividir bé. Vinga. Farem així, si no ens ho deixa fer bé. Dividit pel logaritme, deixeu-me que això ho faci amb la funció ABS, d1 és 0. D'acord? Llavors, perquè ho vegeu, fixeu-nos que si en vez del logaritme neperià poso el logaritme en base 10, obtenim el mateix resultat. D'acord? Fixem-nos que aquí tenim un 2,55, per tant ens pot semblar que la convergència és l'estàndard. Quan tenim la P més gran que 2 no val la pena tampoc calcular la lambda, tot i que en aquest cas ho farem, és, en lloc de dividir els logaritmes, dividim els errors. És a dir, la lambda 1 serà, en lloc dels logaritmes, simplement dividirem els valors absoluts i ens donarà un 0,4. D'acord? Molt bé, anem a fer una iteració més. Per calcular l'error absolut aproximat en 2 necessitem la iteració 3. Anem a fer la iteració 3, agafarem això d'aquí. x3 serà x2 menys f d'x2 dividit per f d'x2, la derivada, i perquè es vegin els resultats ho posarem aquí. Tenim la següent aproximació és el 0,1. Fixeu-vos que ens anem aproximant al 0, però ens anem aproximant al 0 de manera molt lenta. És estranya aquesta convergència ja en el mètode de Newton, d'acord? On en el mètode de Newton amb 4, 5 iteracions, 3 ja hauríem d'estar molt a prop del 0. Llavors, ara que tenim l'aproximació en 3, podem calcular l'error aproximat del 2. L'error en 2 serà x3 menys x2, que ens dona menys 0,01. Fixeu-vos que ja veiem que la convergència no és molt ràpida perquè no ens està baixant de forma quadràtica, almenys de moment. Anem a mirar ara l'aproximació, un cop ja tenim això, l'aproximació de P, l'obtindríem dividint els logaritmes de l'error en la iteració 2 dividit per la iteració 1. Aquí ja no tenim el 2, fixem-nos que ja baixem fins a 1,55.
I la lambda 2 seria simplement dividir l'error aproximat en 2 entre l'error en 1, que ens segueix donant 0,4. Fem una iteració més, anem a fer la iteració 4 per poder-nos calcular l'aproximat. Baixem a baix, ara ja ho copiarem tot perquè hem de fer tota l'estona el mateix. x4 serà x3 menys la funció en x3 dividit per la derivada en x3 perquè vegem els valors, com s'obtenen. Obtenim un 0,05 a la taula. D'error, fixeu-vos que no posem el valor absolut, el podríeu posar, si no poseu aquí a la taula i el poseu. Fixeu-vos, si això fos convergència quadràtica, 0,1 al quadrat hauríem de tenir un 0,01. I en canvi aquí només estem dividint per 2. Fixeu-vos que l'error se'ns divideix per 2. Això ja, en lloc de ser un quadrat, és dividit per 2. Ja estem veient que la convergència no és l'estàndard. D'acord? L'error en 3 seria x4 l'error en 2 seria x3 menys x2, ara sí. El P3 seria... Estàvem aquí baix, perdó. L'error en 3 és x4 menys x3. Aquest ja l'havíem fet. El P3 és l'E3 dividit pel 2 i el lambda 3 és l'E3 dividit pel 2. O sigui que tenim un ordre que veiem que ja no és 2, que està baixant cap a 1, i una lambda que se'ns està apropant a 0,5. Doncs fixeu-vos que en vez d'obtenir 2, ara en farem una iteració més, el que estem obtenint és més aviat un 1, i un factor simptòtic de convergència de 0,5, és a dir, l'error es divideix per 2. Anem a veure si el següent també li passarà el mateix. Deixem-ne que copi l'x4. És que abans ho hem fet malament. En lloc de copiar l'error he copiat... Deixem-me que copi l'error. He copiat malament, tot i que era el mateix. D'acord? Anem a fer la iteració 5, que és la que ens permetrà calcular una més. Anem a fer a poc perquè no ens confonguem. La iteració 5 serà el 4, que és el 0,025. Iteració 5. L'error, la iteració 5 ens permet calcular l'error en 4. Fixeu-vos clarament que l'error s'ha dividit per 2, no s'ha elevat al quadrat. Llavors, tot i que ja hem vist que l'ordre és 1 amb factor 1,5, anem-ho a acabar de fer. L'aproximació de la P, fixeu-vos que cada vegada tendeix més a 1. I la lambda 4, 3, és 0,5. Llavors, clarament, podem seguir iterant. Clarament, la convergència que s'està obtenint no és quadràtica perquè l'error s'està dividint per 2. Llavors, en aquest cas, el mètode de Newton té convergència subòptima. P no és 2. En particular, s'obté un ordre P igual a 1 amb un factor simptòtic de convergència de 0,5. Llavors recordeu que el mètode de Newton, quan és de convergència subòptima, la convergència és 1, el factor simptòtic de convergència és 1 menys 1 dividit per m, on m és la multiplicitat de l'arrel. D'acord? Llavors, en aquest cas, si el FAC és igual a 1,5, vol dir que la m és 2 i això vol dir arrel de multiplicitat 2. Anem a comprovar què vol dir una arrel de multiplicitat 2.
Doncs, si tenim la f, està clar que com que és una arrel, f de 0 és 0. Però què passa amb les derivades? Fixeu-vos que la derivada en el 0 també és 0, és a dir, com a mínim la multiplicitat és 2. I què passa amb la derivada segona? Si fem la derivada segona, fixeu-vos que aquí ja no és 0. Per tant, tenim una arrel, perquè la imatge és 0. Com que la derivada és 0, la multiplicitat és 2, és una arrel doble, i com que la derivada segona ja no és 0, vol dir que la m no és 3. Per tant, ens coincideix el fet de que m sigui 2, perquè la derivada segona no és 0, amb obtenir un factor simptòtic de convergència d'un mig i, per tant, que la p sigui 1. I amb això hauríem acabat, és a dir, tenim en aquest cas que la p és 1, aproximadament. Si anéssiu baixant, veuríeu com el valor va baixant a 1. I la lambda és un mig, és a dir, l'error, en lloc d'elevar-se al quadrat, per passar d'un al següent no elevem al quadrat, sinó que dividim per 2. Fixeu-vos que hem vist aquí 0,5 dividit per 2, 0,22, dividit per 2, 0,1, dividit per 2, 0,05. És a dir, en aquest cas, el mètode de Newton té una convergència lenta, més o menys com el mètode de la bisecció. I amb això hauríem acabat l'exercici.